En tu, fill meu, he posat un mirall que no s'entela, l'aigua calmada d'uns ulls que no temen la tenebra, amb unes parpelles fines com dos gallardets de seda, amb la làmina rodona i aguda de les ninetes. De nit reposa el mirall, de dia la meravella de la llum nova el commou, amb una joia secreta. Les coses que la mà apenes coneix, amb la calma cega del tacte, es fan estimar per aquell qui les contempla. Fill meu, t'he donat uns ulls, i l'amor sempre allibera. Però la vida és un joc subtil d'estranyes cadenes. T'empresonaran la por i la solitud esquerpa. Galtes avall trobarà camins de sorra la pena. Els teus ulls són un espill trencadís en la nit freda.